Bon dia, Modest. Funciona? Sí, sí. Bon dia. Sembla que sí. Bon dia. Bé, doncs, arribem ja a la part final d'aquestes primeres jornades més art a les escoles i tenim alguna pregunta per fer-te. Vinga, va, som-hi. Què és l'art per la FEDAC? En aquests moments, el que hem vist aquests dos dies, un repte. Un repte perquè vam començar aquest projecte assumint de que estàvem en un moment social i en un moment de canvi que ens porta a repensar l'escola i buscàvem quin podria ser l'eix vertebrador d'un canvi real, humà, i que posés la persona en el centre. Hem passat uns moments on semblava que la tecnologia ens havia de canviar el món, però possiblement la tecnologia serà un motor que canviarà el món, però el que realment ha de fer que romangui una humanitat humanitzadora, una humanitat planetària, que visqui amb germanor el cultiu d'un planeta que és nostre i que l'hem de valorar com un tresor que ens ha estat donat com un do, és una humanitat plena. I aquesta humanitat plena ha de mirar amb ulls crítics, amb ulls amb una mirada profunda, amb una mirada contemplativa, què és el que ens passa avui en dia i com podem fer un crit per cridar a la societat a transformar aquesta. I la manera de comunicar aquest crit són els llenguatges que hem vist aquests dos dies aquí avui. Quins objectius us havíeu proposat amb l'exposició i les jornades Més Art? Bé, com va sortir aquesta idea de portar les obres del Ciro per a les escoles, que feia molt de temps que n'estàvem parlant, de com fer un acte que seduís en aquest canvi, no? Fer una performance que ens portés a fer una reflexió, una experiència memorable a les escoles, de veure com realment la creació, la creativitat, el sentit i la preocupació per la vulnerabilitat dels més necessitats ens portava a construir un projecte educatiu. I crec que en aquest mes ho hem visibilitzat aquí amb les experiències memorables dels nens que han visitat l'exposició, però també crec que durant tot l'any en el qual l'exposició del Ciro ha visitat totes i cadascuna de les escoles, s'han produït moments memorables a les escoles i ens hem adonat de que podem veure les obres d'artistes que realment fan i tenen aquesta mirada crítica sobre el món, com la podem aprofitar, com podem connectar amb aquesta sinergia dels artistes. Avui hem vist els exemples del Dina, realment hi ha artistes que agafen totes les besons que ens puguem arribar a imaginar i que ens pot portar a fer aquesta transformació a l'escola, no? I l'exposició tenia aquesta pretensió, fer aquesta performance de seducció per al canvi a les nostres escoles. Molt bé, doncs entenem que és un repte, no? Però clar, aquí s'han celebrat unes jornades Més Art, i jo crec que aquí som molts els curiosos i t'he de fer la pregunta. Quins? I a partir d'ara, què? Com s'enlaira el projecte i què passarà a les escoles ara? El que passarà a les escoles està en mans de la majoria de gent que estan sentats aquí i de tots els quins no han vingut. És a dir, el gran repte és els quins no han vingut. Tots ho sabem, els quins estem aquí. És a dir, hi ha algunes d'aquestes performances que venim, jo sempre dic aquella paraula, no? Que la paraula més complexa que tenim a les escoles quan iniciem projectes és el cumplimiento. Realment tenim un repte sobirà sobre la transformació a l'escola, un repte radical. Tots i cadascun de nosaltres, els que ens hem participat en aquestes jornades, acabem de rebre un mail en el qual se'ns crida a poder participar amb un equip impulsor perquè això sigui realment una transformació i un projecte. És evident que portar això a la pràctica necessita de un disseny, necessita de repensar molt bé els fonaments de les nostres escoles i necessita d'un equip que creï una bastida que permeti als nostres companys de les escoles, que tenen mil i una coses, que com deia el Ciro, tots tenim 24 hores i moltes d'elles ja les tenim ocupades, doncs com ser capaços de crear aquesta bastida perquè els nostres companys de les escoles sentin la seguretat per iniciar el camí, sentin que tenen una bastida al darrere, que aquest canvi és possible, hem tingut idees aquí i sabem que hi ha gent que aquesta bastida la suporta, que tenen molta gent que estan disposats a fer xarxa perquè aquesta bastida sigui alimentada per arquitectes
que fan possible la construcció d'aquest camí, i el que hem d'aconseguir ara és connectar totes aquestes idees, totes aquestes sinergies, i realment tenir la mentalitat d'abundància, creure'ns realment tots plegats de que és possible convertir l'art en l'eix vertebrador d'una transformació autèntica i humana a totes i cadascuna de les escoles del nostre país. No només les escoles FEDAC, tots, perquè en definitiva el Servei d'Educació de Catalunya és un servei que està en mans de tots plegats, sigui quina sigui la iniciativa social que lidere cadascuna d'aquestes escoles. Aquest és el repte que ens queda pel futur. Espero que ho puguem fer possible i espero que pugueu gaudir del que us queda el cap de setmana. Doncs moltes gràcies. Moltes gràcies. Esperem que tal com tu dius...